Las mujeres hemos podido demostrar que sí somos capaces de hacer todo lo que los hombres hacen. Ocultar darrere la història que els homes han redactat. Despertem, trenquem la bombolla, que no ens puguin dominar. Engabiades i silenciades hem viscut durant molts anys, limitades a fer d'humanes. La lluita feminista! Visca, visca, visca! La lluita feminista! Visca, visca, visca! La lluita feminista!